En els darrers 10 anys, el nostre EBITDA s'ha multiplicat quasi per 4. Hem passat de 1.279 milions d'euros a 4.853. Aquest increment és gràcies, sobretot, al major pes de l'activitat internacional. D'altra banda, el benefici net aquests 10 anys s'ha multiplicat per 2,3% i hem tancat la dècada multiplicant el dividend per 2,9%.